Hello, I'm here. How are you? Are you okay? Okay, today we are going to learn another song of spring, and this one is in Valencian, okay? Anem a veure una cançó de Mozart en valencià. És una traducció perquè la lletra seria en alemany, okay? I en ella parla un poquet de coses de la primavera, de com naixen les fruites i tal, a partir d'una erugueta, okay? So, more or less it starts like this. De dintre d'una poma, apple, okay? De dintre d'una poma, la erugueta se n'és fora. Come on? De dintre d'una poma, la erugueta se n'és fora. Now your turn. Allà dins té 5 cambretes. Ok, 5 cambretes. 5 rooms. 5 habitacions, ¿vale? Allà dins té 5 cambretes perquè la casa és gran. All this part, listen please. De dintre d'una poma, l'erugueta se n'és fora. Allà dins té 5 cambretes perquè la casa és gran. Ok, with me? 1, 2, 3, 4. De dintre d'una poma, l'erugueta se n'és fora. Allà dins té 5 cambretes perquè la casa és gran. A dins de cada cambra, a dins de cada cambra, ha quedat una llavor, ha quedat una llavor. A dins de cada cambra ha quedat una llavor. Totes dormen i somien. Totes dormen i somien que passa la tardor. Second part, listen please. A dins de cada cambra ha quedat una llavor. Totes dormen i somien que passa la tardor. Both parts together. De dintre d'una poma, l'erugueta se n'és fora. Allà dins té 5 cambretes perquè la casa és gran. A dins de cada cambra ha quedat una llavor. Totes dormen i somien que passa la tardor. Last part. El seu somni és un vell somni perquè pensen que més tard, perquè pensen que més tard, la petita llavoreta un nou pomer serà. Third part. El seu somni és un vell somni perquè pensen que més tard la petita llavoreta un nou pomer serà. All the song, ready? 1, 2, 3, 4. De dintre d'una poma, l'erugueta se n'és fora. Allà dins té 5 cambretes perquè la casa és gran. A dins de cada cambra ha quedat una llavor. Totes dormen i somien que passa la tardor. El seu somni és un vell somni perquè pensen que més tard la petita llavoreta un nou pomer serà. Now with guitar, okay? One, two. De dintre d'una poma, l'erugueta se n'és fora. Allà dins té 5 cambretes perquè la casa és gran. A dins de cada cambra ha quedat una llavor. Totes dormen i somien que passa la tardor. El seu somni és un vell somni perquè pensen que més tard la petita llavoreta